28 i 2, 30, sí senyor, 30 d'abril. Què passa el 30 d'abril? Marxa solidària contra el càncer de Piera. Escolta, encara tens de temps a apuntar-t'hi i espavila't, perquè amb una mica de sort ets el número 500. Em falten molt poquets pels 500. Anima't, 30 d'abril, tots al gall mullat.